Al sud-est de la província de València trobem la Valldigna, una subcomarca de la Safor formada pels municipis de Tavernes de la Valldigna, Simat de la Valldigna, Benifairó de la Valldigna i Barx, amb més de 20.000 habitants. És una vall de 8 quilòmetres de longitud per 4 d'amplària, amb una orientació oest-est oberta a la mar, flanquejada al nord per les serres de Corbera i de les Agulles i al sud per Pla del Toro i el Mondúber. Diu la tradició que Jaume II, el Just, en passar per la vall quan tornava de les batalles d'Alacant i Múrcia, va quedar encisat per la bellesa i fertilitat de la zona i dirigint-se a l'abat de Santes Creus, va exclamar: «Vall digna per a un monestir de la vostra religió». I la resposta de l'abat fou: «Vall digna». El clima de la Valldigna presenta un clima típicament mediterrani. Dins d'aquestes característiques del clima mediterrani, potser el que més crida l'atenció són aquests temporals de vents de llevant i de gregal que tenen molta incidència a la Safor i també a la Marina. El perquè els relleus importants que hi ha a prop de la costa que fan que dispare aquesta massa d'aire humida, càlida que arriba des de la mar, les muntanyes les fa ascendir i xocar amb la massa d'aire més freda. Com a exemple, tenim l'últim temporal que ha afectat la zona de la Safor i especialment va afectar la Valldigna amb precipitacions que quedaren entre els 439 litres per metre quadrat de Tavernes de la Valldigna, els 484 de Benifairó, 480 de Simat o vora 664 que van caure a Barx apenes en 5 dies, del 16 al 19 de novembre. Per tant, a la Valldigna, a la Safor, saben ben bé el que són els temporals de llevant. La Valldigna ens ofereix en pocs quilòmetres paisatges molt variats. Podrien definir-la com una vall flanquejada per muntanyes i entapissada de taronxers. Entre la vall i la mar destaca una zona de marxal que rep aigües subterrànies dels relleus pròxims i també l'aigua de les séquies dels voltants. La franja costanera és una zona d'especial protecció per a les aus mitjançant la cepa de la Serra de Mondúber i la marxal de la Safor. En l'àrea de muntanya interior destaca el Polxer de Barx-Droba, amb relleus calcaris importants com ara el Mondúber, de 843 metres d'alçària, i tot un exemple de paisatge càrstic molt ben estructurat. El topònim de Barx, d'origen àrab, esdevé de Bàritx al-Jebal, que significa poble entre muntanyes. A la Valldigna també trobem paisatges fluvials, el riu Baca o el riu de Xeraco, amb poc de cabal la major part de l'any. El riu Baca neix a Simat, a la font gran que podem trobar al nucli urbà. Es tracta d'una surgència natural que procedeix de l'avenc de la Donzella. L'àvia vessa a una bassa i al llavador del poble, dividint-se després en dos séquies, la del Molí i la de l'Almohada. Al tram final del riu Baca encara hi podem veure un parell de torres, la de Guaita, a Xeraco, i la Torre de la Vall, a la platja de Tavernes, que formaven part de les torres de vigilància que en el segle XVI, promogudes pel rei Felipe II, controlaven la costa valenciana. L'avenc de la Donzella, a una altitud de 300 metres, és el desguàs natural de la Foia de Barx, que juntament amb les filtracions dels massissos muntanyencs dona origen a les fonts i brolladors que afloren pel territori de la Valldigna. Fonts, safarets, abeuradors i molins accessibles mitjançant diferents rutes, entre les quals destaca la ruta de l'aigua de Simat. Els cítrics, taronxers i mandarines ocupen la major part del cultiu de regadiu. Només un 6% del territori de la Valldigna està dedicat al secà, als voltants de Barx, on trobem ametllers i oliveres. Del patrimoni de la Valldigna cal destacar, amb més de 700 anys d'antiguitat, el Reial Monestir de Santa Maria, fundat en 1298 per Jaume II el Just, d'estil cistercenc, va ser reconstruït durant els segles XIV i XV, després d'haver patit els efectes d'un terratrèmol en estil gòtic. El claustre del Silenci, ubicat al centre, permet l'accés a la resta de dependències. No obstant, l'edifici millor conservat és l'església de Santa Maria de la Valldigna. El palau va albergar a personatges il·lustres com ara el rei Martí I l'Humà, Alfons el Magnànim i Felipe II.
Al 1644, després de patir un altre terratrèmol, va ser remodelat pels monjos en estil barroc. L'any 1991, la Generalitat Valenciana va adquirir el monestir, el va restaurar i el va obrir al públic amb visites guiades i teatralitzades, convertint-lo en un centre cultural de referència amb exposicions al refectori, concerts a l'església i altres activitats de caràcter tècnic-científic a l'Almàssera.